Els periodistes catalans que es consideraven en perill immediatament posterior a l'esclat de la Guerra Civil, que comença el 19 de juliol del 36, foren molt menys nombrosos que els que s'hagueren d'expatriar el 39. La diferència numèrica guarda proporció amb la que existí en termes generals entre els dos exilis. Si entre el 36 i el 37 abandonaren a Catalunya unes 50.000 persones, incloent-hi, i això és important, els estrangers que es repatriaren, en canvi el 1939 foren uns 200.000 els catalans que s'exiliaren dins l'èxode de més de 460.000 persones que passaven la frontera amb França. Però potser l'exili del 36, aproximadament la quarta part que el del 39, va tenir més influència política, perquè des de França i des d'Itàlia sobretot, però no únicament, van poder fer propaganda a favor del bàndol denominat nacional. En canvi, com tots sabem, l'exili del 39 es sopegà gairebé de seguida amb l'ocupació de França per les tropes de Hitler i, clar, els pocs que pogueren exiliar-se a Amèrica del Sud i a Mèxic doncs no tingueren el mateix paper a favor de la causa republicana que els que havien tingut paper que havien tingut els que s'havien exiliat durant la Guerra Civil a favor de Franco. En el cas de l'exili del 36, la gran majoria tornaren a Catalunya al 39. Com veurem, molts no eren gent d'extrema dreta i no estaven inicialment identificats amb el cop militar del 19 de juliol del 36. En canvi, en el cas de l'exili del 39, els periodistes que marxaren tingueren molt més difícil el retorn. Josep Maria Lladó deia a la revista Catalunya de Buenos Aires que després de la Guerra Civil espanyola, cito, un 80% dels periodistes de Catalunya és absent de la terra. Aquest èxode del 39 es va trobar justificat per fets com l'afusellament de Carles Rahola a Girona el 15 de març del 39 per uns articles que ell no havia considerat que li poguessin costar la vida. D'altra banda, no cal oblidar que el nombre de diaris a Barcelona passà, per exemple, a Barcelona, i això va passar en general a tot Catalunya, el nombre de diaris, per exemple, a Barcelona va passar dels 25, abans de la Guerra Civil, als 7 de l'any 40. És a dir, es va reduir molt les places, podríem dir-ne, o la demanda de periodistes. Cal advertir, però, que d'aquests que desaparegueren, 5 havien desaparegut poques setmanes després del 19 de juliol del 36. Albert Manent va apuntar la xifra de 50.000 per quantificar el nombre d'habitants de Catalunya que s'exiliaren al començament del conflicte, tenint en compte els que clandestinament sortiren per terra, travessant els Pirineus, i no sols els que partiren per mar amb passaport veritable o fals, i els que anaren, una part dels quals anaren després a la zona dita nacional. Aquesta xifra d'exiliats dels primers mesos de la guerra equival, com he dit abans, a la quarta part dels exiliats del febrer del 39. La premsa va experimentar els canvis relacionats amb la col·lectivització per part de comitès dels mateixos treballadors de les empreses i els derivats de l'apropiació de les seus de les redaccions i de les impremtes per part de les sindicals i dels partits que havien vençut els militars aixecats el 19 de juliol del 36 a Barcelona. No tot el personal dels diaris apropiats s'exilià, ni molt menys, però els més significats hagueren de fugir davant el seriós perill que corrien.
Si prenem com a exemple la sort del diari de Barcelona, constatem que els únics que no patiren alteracions foren els diaris de partits catalanistes de centre-esquerra que formaven part del govern de la Generalitat. La Humanitat i Última Hora, tots dos d'Esquerra Republicana, la Publicitat d'Acció Catalana. Fins i tot el Diluvio, un diari republicà independent i favorable al Front Popular, acabà dirigit per l'UGT. La CNT s'apoderà de La Veu de Catalunya i de l'Instant, que era la versió de vespre, tots dos de la Lliga Catalana. També es feien els anarcosindicalistes amb el Diari de la Marina, amb el Diari de la Marina i amb La Noche. El PSUC, que acabava de constituir-se per la fusió de socialistes i comunistes de la Tercera Internacional, s'apoderà del Matí, un diari catòlic, que va canviar de nom i adoptar el de Treball. Les Joventuts Socialistes Unificades confiscaren la Rambla, tot i ser un periòdic d'Esquerra Republicana. La UGT, controlada pel PSUC, no cal oblidar-ho, s'apropià de les Notícies, que era el diari barceloní amb més tirada després de La Vanguardia. El Correo Català, diari carlí, fou confiscat pel POUM, Partit Obrer d'Unificació Marxista, és a dir, pels comunistes antiestalinistes, i adoptà el nom primer d'Avant i després de La Batalla. Amb la repressió del POUM després dels fets de maig del 37, desapareixeria aquesta presència periodística del Partit Comunista heterodox. El Diari de Barcelona, monàrquic conservador, passà a mans d'Estat Català, amb la nova denominació de Diari de Catalunya i la seva catalanització. I més tard estigué sota el control d'un comitè obrer. Izquierda Republicana, el partit de Manuel Azaña, el president de la República, es feu amb el Dia Gráfico, el diari de l'empresari Joan Pich i Pont, seguidor de la RU, i que havia estat l'any 35 governador general i president de la Generalitat designat. El Partit Federal Ibèric s'apoderà del Diari del Comercio i del Diari Mercantil. Pel que fa al diari barceloní de més tirada, La Vanguardia, quedà intervingut primer per la Generalitat i per un comitè obrer a continuació. El director, Agustí Calvet, Gaziel, va ser obligat a exiliar-se. Al final, La Vanguardia quedà de fet en mans del govern de la República presidit per Juan Negrín. El Mundo Deportivo també quedà en mans d'un comitè obrer col·lectivitzador abans de desaparèixer el desembre de 1938, per tant, molt avançada la guerra. Gaziel, que no era enemic de la República ni de la Generalitat, va explicar la seva destitució i expatriació al llibre Història de la Vanguardia, publicat per Edicions Catalanes de París el 1971 i reeditat a Barcelona el 2016. Solidaritat Obrera, el diari de la CNT, arribà al punt màxim de la seva influència multiplicada per tots aquests diaris que acabo d'esmentar abans. Els canvis anunciats afectaren sobretot a la premsa conservadora, però no únicament aquesta, i comportaren l'exili de directors, redactors, col·laboradors i promotors que generalment sortiren en vaixells francesos, italians o d'altres nacionalitats que havien arribat al port de Barcelona per evacuar els seus connacionals. En el cas dels italians, això durà només fins al reconeixement del govern del general Franco per Mussolini al setembre del 36 i la retirada de la representació consular italiana al mateix temps que desapareixia la representació alemanya. Però fins a aquell moment, la col·laboració consular i naval italiana va ser important. El cas del prestigiós setmanari Mirador, que havia estat fundat per Amadeu Hurtado el 1929 i dirigit successivament per Manuel Brunet i per Just Cabot, fou el d'un periòdic liberal i progressista que el 36 no es podia considerar de dretes i que, malgrat tot, va ser requisat pel PSUC en esclatar la guerra.
Quan li van proposar continuar dirigint el setmanari a Just Cabot, ell s'hi negà comentant: és com si m'haguessin robat el rellotge i em demanessin anar-li d'una corda cada setmana. El nou director fou Artur Perucho, que acabava de fer del PSUC. El 1978, el nom del setmanari va ser substituït per Meridià, però era el mateix. Abans de la guerra, Mirador havia comptat amb seccions de gran èxit com L'Aperitiu, de Josep Maria de Sagarra, o Mirador indiscret, una plana anònima i satírica. El juny de 1936, Joan Estalric i Víctor Rutado, el fill del fundador de Mirador, havien signat un contracte d'associació per la publicació de la revista, però no es portà a terme per l'esclat de la guerra. Existia certament una tercera Catalunya, entre cometes, amb uns exiliats que no es podien identificar en cap dels dos bàndols en guerra. I que romangueren a l'estranger sense passar a la zona denominada nacional. Una decisió que a l'hora del retorn els comportà un procés de responsabilitats polítiques amb resultats diversos. Aquesta tercera Catalunya no sols estigué composta de les poques personalitats de la Lliga Catalana que no subscrigueren l'adhesió a l'Espanya denominada nacional. Aquestes excepcions foren els casos de Josep Puig i Cadafal, Joan Antoni Güell, segon comte de Güell, retirat a Mallorca, i el de Felip Solà de Cañizares, que no tornà mai més. Perquè també, o sigui, no solament van ser els pocs de la Lliga, diríem, que no es declararen a favor del quadre de la Lliga, que no es decantaren a favor de Franco i que no passaren a la zona nacional, sinó que també s'hagueren d'exiliar personalitats addictes a la Generalitat de Catalunya sense que aquesta les pogués protegir, com Joaquim Ventalló, director de la Rambla, exiliat a París, o el dirigent de la Unió Democràtica de Catalunya, Joan Baptista Roig i Cavall, promotor a França d'una proposta de mediació franco-britànica per un armistici a Espanya, o el cas de Carles Soldevila, funcionari del Parlament de Catalunya i director del magazín d'Ací d'allà, que, amenaçat de mort, s'exilia a París pretextant una falsa comissió de serveis. D'ací d'allà no cal dir que desaparegué amb la guerra. Carles Soldevila rebutjà anar a l'Espanya de Franco, tornar després de la guerra i evitar la presó per gestions de Josep Maria Pi i Sunyer, però li prohibiren publicar durant gairebé 10 anys. Amadeu Hurtado marxà a París l'agost de 1976, on fundà l'associació La Tercera Espanya, que això de la idea de Tercera Catalunya i de la Tercera Espanya és molt antic. El mateix any 38. Hurtado no tornà a Barcelona fins l'any 1949 per a morir-hi el 1950. El cas de la Rambla és particular perquè pertanyia a Josep Sunyol i Garriga, membre d'Esquerra Republicana i diputat pel Front d'Esquerres a febrer del 36, alhora que president del Barça i de l'Automòbil Club de Catalunya. Sunyol es trobava a Madrid quan esclatà la guerra i anar al front de Guadarrama, es despistà, fou descobert i va ser assassinat pels denominats nacionals. Al febrer de 1937, la Rambla passà a mans del PSUC i de les Joventuts Socialistes Unificades. Com en el cas de Mirador, aquest fou un altre període favorable a les forces governamentals de la Generalitat, al juliol del 36, que fou apropiat pel PSUC. Cal remarcar que havia estat molt gran l'alarma de molts periodistes arran de l'assassinat per uns anarquistes el 24 d'agost de 1936 del periodista Josep Maria Planas, director de la revista satírica El Bé Negre. El darrer número d'aquest periòdic, del Bé Negre,
fou el del 15 de juliol de 1936, perquè va ser suprimit. Planas era també col·laborador destacat del diari La Publicitat. Havia publicat el 1934 una sèrie famosa, Els gàngsters de Barcelona, i estava disposat a denunciar els assassins dels germans Badia, assassinats el 28 d'abril de 1936. L'assassinat de Josep Maria Planas jugà un paper important en l'expatriació a París de Ventalló, de Valí Artí i Janés Tisner, aquest segon tornar per fer la guerra incorporat a l'exèrcit republicà, i també d'altres que en principi estaven al costat de la Generalitat republicana, però no combregaven ni amb anarquistes ni amb comunistes. També s'exiliaren pel mateix motiu Rossend Yates i Josep Maria de Sagarra, autors de textos molt crítics amb la FAI. Sagarra es va casar a Marsella amb la seva parella i realitzar un llarg viatge a Tahití, origen de 2 llibres seus, Entre l'Equador i els tròpics i La Ruta Blava. Tornà a Barcelona el 1940. Tenia ja un gran prestigi com a dramaturg i poeta. L'humorista i dibuixant Valentí Castanys va explicar la seva sortida cap a Marsella per mar, mal disfressat d'oficial francès de marina, en el seu llibre La memòria es diverteix, publicat el 1964. Pel que fa als dirigents polítics de la Generalitat, no s'ha d'oblidar que s'hagueren també d'exiliar alguns de molt destacats. En primer lloc, Frederic Escofet, tot i haver estat el cap de les forces policials que havien vençut els militars aixecats a Barcelona el 19 de juliol del 36. Igual sort acabaran tenint primer el conseller d'Ordre Públic de la Generalitat, Josep Maria Espanya, i després el de Cultura, Ventura Gassol, forçats a exiliar-se la tardor del 1936, després d'haver contribuït a facilitar la fugida de molts que estaven en perill de mort i que en sa majoria no eren feixistes ni havien conspirat contra la República. Un altre cas revelador fou el del president del Tribunal de Cassació de Catalunya, Santiago Gubern, republicà catalanista de tota la vida. Patint un atemptat anarquista del qual sortí il·lès el 22 de juliol de 1936. Hagué de dimitir al setembre del mateix any, marxant a França amb ajuda del cònsol de Noruega a Barcelona. És prou significatiu també el cas tràgic de Carrasco i Formiguera, polític de la Unió Democràtica de Catalunya, obligat a deixar Catalunya per les amenaces anarquistes, tot i estar al servei de la Generalitat. Anant cap al País Basc, fou fet presoner i acabà afusellat a Burgos el 1938. El cas ha estat estudiat magistralment per Hilari Raguer i no cal insistir-hi. Uns 400 afiliats a la Lliga Catalana foren assassinats els primers mesos de la guerra, tot i que la Generalitat ajudà a fugir a la majoria dels que tenien càrrecs polítics representatius de més relleu. D'aquesta manera, i gràcies a això, dels càrrecs de més relleu a les assemblees legislatives i a les corporacions públiques, només foren assassinats un dels diputats d'acords per la Lliga, un diputat de la Lliga al Parlament de Catalunya i un dels regidors de la Lliga a l'Ajuntament de Barcelona. Però la Lliga Catalana no havia format part, com a partit, de la trama civil de l'aixecament del 19 de juliol del 36, a diferència dels carlins. L'editorial del número de La Veu de Catalunya d'aquell dia, que va ser imprès però no arribà a ser distribuït, desautoritzava el cop i demanava que es respectés la legalitat vigent. Però la Lliga Catalana havia estat, feia 5 mesos, el partit més important del Front Català d'Ordre, la coalició electoral de les dretes, amb els carlins inclosos, una coalició que havia perdut a totes les circumscripcions electorals catalanes. La Lliga va ser tractada després del 19 de juliol com si fos insurrecta i enemiga d'una Generalitat en mans d'Esquerra Republicana, oblidant
els anteriors contactes discrets entre Cambó i companys per tal de reduir la tensió de la polarització política, tal com ha explicat, entre altres, Marcel·lí Moreta en les seves memòries publicades el 2001. El terror als denominats incontrolats es desencadenà sense esperar a que es coneguessin a Catalunya els assassinats que cometien els militars aixecats i els feixistes de la zona que dominaven. Però no calia ser catòlic practicant per censurar en privat la crema d'esglésies i convents i l'assassinat a Catalunya d'un 30% dels clergues pel sol fet de ser-ho durant els primers mesos de la guerra. Malgrat la posició reservada del Vaticà envers Franco, fins ben entrat al conflicte, i el silenci de l'arquebisbe de Tarragona, Vidal i Barraquer, malgrat tot això, la jerarquia eclesiàstica a Espanya va venir a finals de l'estiu del 36 mateix la causa dels aixecats contra la República, proclamant-la cruzada, o sigui, declarant la Guerra Santa. A Europa i als Estats Units no arriba a ser compensat el descrèdit que per a la República representar la persecució religiosa, això no arriba a ser compensat pels posteriors i tardans intents frustrats dels republicans per restablir la llibertat religiosa a partir de la segona meitat de l'any 37. La Generalitat tractà de compensar la seva impotència davant dels patrullers amb l'ajuda que prestà als amenaçats per tal que poguessin sortir del país a la col·laboració dels cònsols estrangers, sobretot dels de França i Itàlia. En canvi, com recordava Josep Benet, de la zona dita nacional no va sortir cap vaixell amb exiliats republicans. Ara bé, malgrat l'ajuda dels consellers Espanya i Gassol, els exiliats de la Lliga no podien deixar de considerar-se expulsats del país. Raimon de Badal i Calderó, segons recordava Maurici Serrahima a les seves memòries de la guerra i de l'exili, digué als policies que el conduïen al vaixell que el portaria a Itàlia: donin les gràcies al president i alhora diguin-li que no em sé venir i em dol que sigui el president de Catalunya el que em faci sortir del meu país. El general Queipo de Llano, en una de les seves intervencions a Ràdio Sevilla, digué el 24 d'agost de 1936 que el president Companys, cito, ha dejado salir de Barcelona a más de 5.000 hombres de derecha, lo cual ha de aminorar sin duda la responsabilidad que pesa sobre él. Que Dios se lo tenga en cuenta. Qui no ho tindria en compte seria Franco, quan feu fusellar Companys el 15 d'octubre de 1940, 18 mesos després d'acabar la Guerra Civil. Tot i el seu nombre reduït, els periodistes catalans exiliats al 36 jugaren un paper rellevant en el transcurs de la Guerra Civil perquè bona part d'ells contribuïen a la causa del bàndol aixecat contra la República i contra la Generalitat. Ho feien des de Roma amb Radio Veritat, des de París amb l'Oficina de Propaganda i Premsa Espanyola dirigida per Joan Hostalric, des de Biarritz amb el Servicio de Información del Nordeste d'Espanya, CIFNE, amb Josep Bertran i Musito, director, i des de Burgos amb el grup de falangistes catalans que crearen la revista Destino. L'escassa simpatia del general Franco a la França del Front Popular, fins i tot entre els catòlics, i el fet que la República conservés al començament bona part de l'aparell de la representació oficial exterior d'Espanya, expliquen que fos valuós el suport privat que els dirigents i periodistes de la Lliga Catalana, amb el suport de Cambó, prestaren al bàndol denominat nacional, malgrat
que els seus antecedents desvetllaven molts recels a Burgos i a Salamanca degut a l'anticatalanisme irreductible que allí regnava. La sortida per mar no fou l'única via de fugida, però la seva importància es pot percebre en una xifra. A finals d'agost de 1936, a Gènova, havien desembarcat 2.160 catalans procedents del port de Barcelona. La necessitat de proveir-se de passaports expedits pel consolat franquista a Gènova permet saber que els sol·licitants foren 5.296, el 24% dels quals eren religiosos. Joaquim Maria de Nadal, secretari de Cambó i prohom d'Acció Catòlica, organitzà a Gènova una oficina que identificava els que havien sortit amb documentació falsa, expedita per la mateixa Generalitat. I atengué, segons el testimoni de Nadal, més de 10.000 persones en un mes i mig. Ell, quan arribà la seva família a Gènova, marxà a Sevilla. 4 periodistes de La Veu de Catalunya sortiren junts: Joan Costa i Déu, Modest Sabater, Joan Baptista Soler Vicenç i Carles Sentís. Joan Costa i Déu havia estat director del Diari de Sabadell i també cap de redacció de La Veu de Catalunya i president de l'Associació de Periodistes de Barcelona el 1932, càrrec on el substituí Joaquim Pellicena, exdirector de La Veu de Catalunya. Per iniciativa de Costa i Déu havien aparegut 26 números dels annals del periodisme català fins al juny de 1936, que és una documentació molt interessant. Un any abans, el 1935, havia publicat Costa i Déu amb Modest Sabater, que era redactor del mateix diari, 2 llibres: La nit del 6 d'octubre a Barcelona i l'altre, La veritat del 6 d'octubre. Aquest segon té el mèrit de parlar de la revolta a la resta de Catalunya fora de Barcelona. Joan Baptista Soler Vicenç era assessor i col·laborador de l'editorial Alfa i de la Fundació Bernat Metge, patrocinades ambdues per Francesc Cambó. I també era director literari de l'Instant, que pertanyia al mateix grup cambonià, o de la Lliga. Carles Sentís, redactor de l'Instant, havia estat d'Acció Catalana i secretari del Consell de Finances de la Generalitat Martí Esteve, però l'any 1935 passà al cercle de Cambó i de la Llei Catalana. Com a periodista, s'havia donat a conèixer amb el seu reportatge sobre la immigració murciana i el barraquisme a l'àrea de Barcelona. Un germà de Carles Sentís, Lluís Sentís, assessor jurídic d'un organisme vinculat al Departament de Governació de la Generalitat, tingué cura de la gestió conjunta dels passaports de tots 4. Un cotxe de la Generalitat els recollia als llocs on eren amagats i els conduïa al port. Passaren un moment de perill en trobar un cotxe de les patrulles de control, però acabaven sortint en un vaixell alemany el 21 d'agost de 1936 per arribar a Gènova, on treballaren per a Cambó. Costa i Déu publicà l'any 1937 el llibre Cento martiri della rivoluzione del 1936 nella Catalogna, escrit amb la col·laboració del caputxí Antoni Maria de Barcelona. L'any següent, Costa i Déu publicà Barcelona sotto l'incubo del terrore rosso, en col·laboració amb Sabater, signant amb el pseudònim de Giovanni Meliani. Fou redactor, Costa i Déu també, de Ràdio Veritat i morí sobtadament a Gènova el novembre del 1938. Sabater fou locutor de Ràdio Veritat, que emetia diàriament en català a mitjanit, als estudis de Ràdio Roma durant la Guerra Civil, donant notícies contràries a la Generalitat i a la República, i tractant de contradir la tesi de que el govern de Burgos era anticatalà. Sabater s'instal·laria després al Rosselló, on tingué negocis relacionats amb el suro, i va intentar inútilment reconstruir la llei catalana a l'exili entre 1945 i 1946.
Fomentar el català a la Catalunya Nord. Publicar a l'editorial Bruguera, el 1969, un primer breviari sobre la història de la Lliga abans de l'aparició de la famosa tesi d'Isidre Moles sobre aquest partit. El 1976, fundar amb Modest Sabater, amb Octavi Saltó i Salvador Millet i Bel, la Lliga Liberal Catalana, un partit que fracassà a les primeres eleccions democràtiques de 77 i desaparegué. Carles Sentís treballà d'informador del CIFNE i acabà la guerra d'Alferes de l'exèrcit de Franco. Publicà a La Vanguardia Espanyola el 17 de febrer del 39 un article titulat «Finis Catalonia? El fin d'una pel·lícula de gàngsters». El 1962 dirigí l'agència EFE. El 1977 intervingué en el retorn del president Josep Tarradellas i fou diputat del partit governamental creat per Adolfo Suárez, el Centro Democrático. Parlem de Ràdio Veritat. El 18 de febrer del 37 començaran les emissions de ràdio en català a mitjanit des de Roma. Foren dirigides per l'antic secretari del Consolat italià a Barcelona, Alfredo Giorgi, i l'advocat català Delfí Escolà, procedent de la Federació de Joves Cristians de Catalunya. Allí, a Roma, comptaven amb el suport de les autoritats i amb material procedent de l'Oficina Italiana de Propaganda a Salamanca. Com a redactors hi col·laboraren Joan Baptista Soler Vicenç, Ramon de Badal i Vinyals, Manuel Brunet, Joan Costa i Déu i Eduard Sagarra. Tothom sabia que Cambó controlava aquest servei. Des de la zona dita nacional hi col·laboraven l'antic cap del cerimonial de l'Ajuntament de Barcelona, Manuel Ribé, i alguns militants de Lliga Catalana que residien feia temps a l'Espanya nacional. L'estil persuasiu i gens agressiu de les emissions en llengua catalana tingueren notable èxit entre aquells oïdors de Catalunya que eren reticents amb les autoritats republicanes però no eren incondicionals de Franco. La procedència romana de les emissions fou acuradament amagada. Ràdio Veritat volia rebatre la tesi de que la victòria dels denominats nacionals anava a ser fatal per la identitat i els sentiments catalans. Un fet que es veuria desgraciadament confirmat des del primer moment quan l'autoritat militar prohibí difondre el dia de l'ocupació, Liberació, de Barcelona, les octavetes de propaganda en català que, d'acord amb Dionisio Ridruejo, cap del Servei de Propaganda, s'havien imprès per l'ocasió. Sardanes i aplecs foren prohibits i al seu lloc el prengueren les misses multitudinàries de campanya i els actes de desgreuja. El Servei d'Informació de la Frontera del Nord-est d'Espanya era una petita xarxa d'informació i espionatge organitzada a Biarritz pel dirigent de la Lliga Catalana, Felip Bertran i Musito, col·laborador de Cambó i antic cap del sometent de Barcelona, quan s'organitzà aquest sometent el 1919 contra la CNT. Casat amb una filla d'Eusebi Güell i vicepresident de l'empresa de ciment Aslan, Bertran i Musito es trobava a Vichy quan esclatà la Guerra Civil i començà a organitzar la seva xarxa d'acord amb el general Emilio Mola que estava a Pamplona. Comptà amb Josep Pla, que havia estat corresponsal a Madrid de la Veu de Catalunya de la República. Envià a Josep Pla a Marsella a espiar l'arribada de vaixells amb armament per la República, una feina gens fàcil perquè els obrers portuaris marsellesos protegien aquestes arribades. També Carles Sentís treballà pel CIFNE. La policia francesa desarticulà la xarxa a Marsella l'agost del 37 i Pla hagué de passar a Itàlia. A Roma va conviure durant mesos amb Soler Vicenç. Al febrer del 1938, el CIFNE s'integrà en el Servicio de Información y Policía Militar, que dirigia el coronel Hungría.
Bertrand Imousitu passà a la resta de la guerra a Burgos, assessorant Hongria, i el general Martínez Anido, ministre de Governació, i antic conegut de Bertrand Imousitu de quan aquell general havia estat governador civil de Barcelona entre 1920 i 1922 en lluita amb la CNT. La Guerra Civil, i això és interessant de remarcar-ho, produí compromisos i contradiccions que pocs decennis després eren molt difícils d'explicar o d'imaginar. Costa, per exemple, imaginar que fos un agent al servei de Bertrand Imousitu, en aquella època, un advocat com Frederic Roda Ventura, que seria, el 1962, el primer degà democràtic del Col·legi d'Advocats de Barcelona i que moriria sobtadament el 1967 després d'haver exigit inútilment la llibertat dels intel·lectuals detinguts arran de l'homenatge universitari a Jordi Rubió i Balaguer. Aquesta és la imatge que ens ha quedat d'aquest, diríem, Roda Ventura antifranquista. Doncs bé, el trobem d'espia, diríem, de Bertrand Imousitu de la Guerra Civil. I cito aquest cas no per malparlar o denigrar aquest personatge, sinó perquè realment la escissió interna, la contradicció profunda que molts catalans van experimentar, aquest és un exemple entre els moltíssims que podríem citar. Perquè cal dir amb això que alguns dels que en aquell moment van ser molt actius contra la República, contra la Generalitat, uns decennis després serien antifranquistes. Parlem de l'Oficina de Propaganda i Premsa de París. A començaments de gener de l'any 37 tingué lloc una reunió a l'Hotel Crillon de luxe a París de Joan Llong, dirigent sabadellenc de la Lliga, Francesc Cambó, Xavier Ribó, Joan Estalric, l'exministre Philippe Rodés i l'antic ambaixador de la monarquia a París, José Quiñones de León, representant oficiós de l'Espanya nacional a la capital de França. A la reunió s'acordà la creació d'una autèntica oficina d'informació i propaganda finançada per Cambó. Tal com aquest darrer escrivia al seu correligionari Ferran Valls i Taverner, en Ventosa i jo i altres companys més treballem des del primer moment per ajudar al triomf de l'exèrcit, única manera d'aconseguir que en venir el triomf puguem atenuar el càstig que inexorablement caurà sobre Catalunya. Aquesta política del mal menor era compartida per Joan Estalric, que havia escrit en el seu dietari el 20 de juliol del 36, quan l'esclat de la guerra l'agafà a Roma, cito, «Jo, com a català, he de desitjar el triomf del govern i, com a espanyol, el dels sublevats». Ni Cambó ni Estalric podien esborrar un passat catalanista que els havia enfrontat amb la dictadura de Primo de Rivera. Al servei de la nova oficina de París i dels enemics de l'autonomia de Catalunya anava a posar ara Estalric la seva anterior experiència com a organitzador de l'oficina dita d'expansió catalana abans del 23 i els congressos de les nacionalitats europees al llarg de la segona meitat dels anys 20. Però entre Quiñones de León i Cambó existia un passat antagonisme polític que no era fàcil de superar, malgrat la necessitat de cooperar en contra de l'enemic comú. Tot això explicaria els recels i les picabaralles posteriors, especialment l'any 1938. L'activitat més destacada de l'oficina de París va ser la publicació d'un butlletí en francès que s'enviava des de juny del 37 regularment a 77 periòdics. Pel febrer de 1938 arribà a superar els 70.000 exemplars i al novembre del 37 eren més de 5.000 els de l'edició castellana.
Al mateix temps es posà en marxa l'edició d'una revista bimensual en francès, Occident, que al desembre del 1917 assolia la venda de 92.762 exemplars a França i gairebé de 4.000 a Espanya. A Occident es publicaven caricatures de Valentí Castanys amb el pseudònim de Quim, amb un K. També edità a l'oficina de París llibres com la Persecució religieuse en Espanya, amb un poema de Paul Claudel com a pròleg. Segons Estalric, se'n van vendre uns 12.000 exemplars en francès, 20.000 en castellà, 10.000 en italià, 6.000 en txec, 5.000 en romanès, en total uns 53.000. Un dels objectius prioritaris de l'oficina de París era fer fracassar els intents de promoure una mediació anglo-francesa amb l'objectiu de promoure un armistici a França, a Espanya. L'Oficina de Propaganda i Premsa de París pretenia negar els bombardejos indiscriminats de l'aviació italiana i espanyola nacional a Barcelona i altres llocs. Defensava la versió oficial de que els atacs aeris es limitaven a objectius militars. La proximitat ideològica de les publicacions de l'Oficina de París amb acció en francès de Charles Maurras servia per evitar la identificació del bàndol dit nacional a Espanya amb el feixisme italià i el nazisme alemany, alhora que l'oficina atacava els catòlics francesos favorables a la República Espanyola, com Jacques Maritain, François Mauriac, Georges Bernanos i Emmanuel Mounier. La revista Occident tenia 3.200 subscriptors de pagament i es distribuïa gratuïtament entre uns 7.000 i gratuïtament amb una xifra entre 7.000 i 8.000 exemplars. Presentava un dèficit molt considerable de 40.000 francs mensuals que cobria Cambó. Quan Jesús Pavón arribà a París com a delegat de premsa i propaganda de l'Espanya nacional al maig de 1938, res que la confiança d'Estalric i de Cambó de que els problemes es solucionarien. Però l'informe de Pavón enviat a Burgos no fou gaire favorable. A finals de maig del 39 sortia el darrer número d'Occident. Val la pena recordar que Pavón seria després no sols un influent catedràtic de la Universitat de Madrid i que presidiria la Real Acadèmia de la Història, sinó que seria el primer biògraf de Cambó. A més del llibre sobre la persecució religiosa, l'Oficina de París publicà l'opuscle La justice du Frente Popular, que va escriure el valencià Joaquim Reig. També edità un altre llibre sobre el polèmic tema dels nacionalistes bascos i la seva fidelitat a la República, un tema espinós atesa la catolicitat d'aquests nacionalistes bascos. El text d'aquest opuscle fou acabat per Estalric al mes de juny del 37 amb el títol que es publicà Le drame du Pays Basque i fou una resposta a un llibre publicat també a París, Le drame d'un peuple incompris, obra del capellà català Josep Maria Tarragó, emparat amb el pseudònim de Víctor Montserrat. Pel que fa al món de parla anglesa, Estalric ajudà a Edgar Alison Pierce a escriure el seu llibre Catalonia in Felix, que aparegué al juny de 1937. Gràcies al professor anglès, Estalric donà conferències sobre el pensament espanyol a les universitats d'Oxford i de Liverpool. I és interessant recordar, com explicaria en el seu auditori, Ferran Soldevila, que Ferran Soldevila, que era el principal corresponent de la revista que publicava a Liverpool, Hispanic Review, Alison Pierce, que Alison Pierce no enviï més articles perquè volem ser neutrals.
La tasca de l'Oficina dels Catalans Enemics de la República a París fou molt superior a escala europea a la dels altres organismes franquistes. Però aquests estaven molt poc disposats a reconèixer els mèrits d'Estelric i de Cambó i dels seus col·laboradors durant la guerra. Pel que fa als periodistes catalans exiliats al 36, fou important per a la seva subsistència el treball que es facilitaren les obres promogudes per Cambó, perquè havien de menjar com qualsevol. I participaren personatges sense ubicació clara, com l'exdirector de La Vanguardia Agustí Calvet Gaziel. Aquesta col·laboració no els assegurà la reinserció professional quan tornen a Catalunya. Cal recordar que Gaziel perdé el seu lloc de director de La Vanguardia anterior al juliol del 36, ja que de traslladar-se a Madrid per treballar a un editorial i guanyar-se la vida. La llei de responsabilitats polítiques i civils del 9 de febrer del 39 esperava els que havien romàs a l'estranger sense passar a l'Espanya nacional. Per exemple, Ramon de Badal i Vinyals, que no evitar una multa malgrat els serveis prestats per ell. Els expedients del Tribunal Especial afectaran a més de 13.000 persones, que es diu aviat. Les acusacions dels falangistes destilaven hostilitat envers els catalanistes penedits. Es considerava que havien fet la guerra pel seu compte, però que a sobre abans havien estat separatistes. No n'hi havia prou amb el famós article publicat per Ferran Valls i Taverner a La Vanguardia Espanyola l'11 de febrer del 39, La falsa ruta, adjurant completament del catalanisme nacionalista. I per últim, diem 4 coses de Destino. Els falangistes catalans que arribaren a passar a l'Espanya nacional fundaren a Burgos una revista per a aglutinar-los i per revalidar-los en un context gens propici. Aquesta fou la primera etapa de la història de Destino, un setmanari que tindria després una llarga vida a Barcelona. La capçalera estava inspirada en la fase de José Antonio Primo de Rivera, España es una unidad de destino en lo universal. Es tractava d'un grup de periodistes catalans que no actuaven a l'estranger, sinó a Burgos, seu del govern de Franco, a diferència de tots els altres abans esmentats. No tingueren després els problemes d'encaix a Catalunya que patiren alguns dels que actuaran a altres països durant el conflicte i que hagueren de passar, com hem dit, un procés de responsabilitats polítiques. La revista Destino continuava després publicant-se a Barcelona i no fou fins als anys 60 que emprengué una evolució que l'allunyà cada vegada més de la ideologia dels seus orígens. El 6 de març de 1937 començava Destino a Burgos com una iniciativa de Josep Maria Fontana Terrats, Xavier de Sales, Joan Ramon Masoliver i Josep Vergés, que procedia d'una família de la indústria sucrera de Palafrugell, i d'Ignasi Agustí, que havia estat redactor en cap del diari barceloní Instant, que, com hem dit abans, era de la llei catalana. Aquest darrer, Ignasi Agustí, era l'únic professional del periodisme dins del grup fundacional i, degut a això, fou promogut de seguida director del setmanari dels falangistes catalans. Val la pena recordar que en esclatar la guerra els falangistes eren únicament uns 300 al Principat. Ignasi Agustí, que encara no era el novel·lista d'èxit de la saga de Mariona Rebull, dirigia els primers 99 números fins al dia de l'ocupació de Barcelona, qualificada, naturalment, de Liberació. I col·laborant a Burgos, entre altres, a més d'Ignasi Agustí, Santiago Nadal, Carles Sentís, Josep Ramon Masoliver, Valentí Castanys, Pere Pruna, Eugeni d'Ors i Martí de Riquer. En un dels editorials es declarava que Destino és català y furiosamente anticatalanista.
En un ambient en què el sol fet de ser català era sospitós, Destino volia crear distàncies insalvables amb el cercle de Cambó i dels antics regionalistes catalans que ara estaven també al servei de Franco. El 24 de juny de 1939, la revista reaparegué a Barcelona com a publicació privada, però Ignasi Agustí seguí de director. Les fletxes falangistes desaparegueren del setmanari el 25 de maig de 1940. La redacció arribà a patir un assalt falangista el 1942, quan Ignasi Agustí havia estat enviat de corresponsal a la neutral Suïssa, i allí romangué fins al març del 1944, moment en què recuperà la direcció de Destino, alhora que el setmanari començava llavors una discreta evolució cap a l'aliadofília en un moment en què l'Alemanya nazi començava a perdre la guerra i la germanofília anterior no tenia futur. El model dels homes de Destino era mirador, però el context era totalment diferent del de la primera meitat dels 70 i difícilment es podia emular el prestigi català de preguerra. Com que la societat catalana no esdevenia massivament franquista, calia generar una línia conformista que no recordés l'humiliant ocupació per les armes. Per una adhesió acrítica i incondicional al règim, ja estava la premsa de la cadena del Movimiento, com Solidaridad Nacional i la premsa a Barcelona, Los Sitios a Girona, La Mañana a Lleida i el Diari Espanyol a Tarragona. Haig de dir que en aquesta exposició he hagut de prescindir de les notes bibliogràfiques de Rubén Doll Petit, Josep Maria Figueres, Joan Guillamet, González Vilalta, Josep Maria Huertas, Albert Manent, Hilari Reguer, Boja de Riquer, Josep Safont, Carla Singla, Enrico Salai i Francesc Vilanova i d'altres. Però confio que apareixeran en el text si es publica. Moltes gràcies per la seva atenció. Bueno, yo llevo inmersa en el mundo del arte más de 30 años y a decir verdad, este proceso de elaboración del proyecto Exilio me ha hecho dar cuenta de que no solo ahora lo estoy trabajando de forma consciente, sino que ya lo venía trabajando de manera inconsciente. Sí que es verdad que en las instalaciones que se realizan en Exilio se trata justamente la infancia y no es que simplemente se trate del infante que vive esta situación, que es muy dolorosa y que realmente supone una ruptura. Porque todas estas personas que han vivido esta situación y no, en un momento dado no lo han podido superar o tratar o afrontar o enfrentar o hacer consciente, tienen una herida que les deja huella. Y es necesario poder atender esta herida. Es necesario que aprendamos nuevas herramientas para atender esta herida tan actual. Es necesario que atendamos desde el presente el futuro.
Out there, yes, clear. Loud, clear. I'm in cut. C7? Yes, ma'am, we'll be clear, and 233 will be clear on the N4 E. Edward, and so we'll both be assistant. Yes, ma'am, we'll be clear, and 233 will be clear on the N4 E. Edward, and so we'll both be assisting.